M'estic gelant i no he portat abric. Sí que fa fred. Jo tinc els peus gelats. Pues a mi m'acaben de treure del congelador. Cuidao, que et mossega. Ai, quin mos m'ha pegat! Que dolor! És que, igualment... Batxa, què fas tu per ací? Ves tan inútil, no te vull veure. Fora! Ja, que feliç que estic ací. La, que feliç que estic. Me'n vas per a no tornar-ho. Fill de pi! No corregues! Me'n vaig al Carrefour! No menges tan nous, que tenen molt de calci. Vés-te'n a la merda! Fill de pi! M'han tancat el Carrefour! Me l'han tancat quan el trobe el mate. ¡Ah, qué horror! Hace mucha peste aquí. Voy a ver qué hace. Tienes que hacer los deberes. Estaba todo el rato diciéndotelo. ¡No! Tienes que hacerlos. O te pegaré. ¿Por qué? Porque sí. ¡Nunca! Me'n vaig a Mercadona. Què vols que compre? Tens que comprar pan rústico, cereals integrals, tomates de les madures, mandarines i un tros de lubina. Sí, compra això. Recorda't, tens els diners preparats damunt de la taula. Paga-li a la caixera, no te'n vagis sense pagar. Recorda't, o te pegaré, d'acord? Vale. Bueno, vés-te'n ja, que tancaran. Va. Adeu. Maldito. Corre, vine, pasa. Per què tens tanta pressa? Tens que veure algo, ja veuràs. No te quedes darrere, que n'hi ha molt per a veure. Què li has fet? Pobra xiqueta, li has convertit en vampiro. No, jo? Què va? Sols l'he fet una xuplaeta. O 2 o 3, fill del dimoni. Que xiquet. Com està la xiqueta? Està millor? Ja està millor, però encara no s'ha despertat. Vaig a veure si es desperta. Desperta. Hola, estic molt cansada, però em trobo millor. Ja et vas dir que no dormiries amb el cul a l'aire, perquè després tens febre. A veure la mà? No, deixa'm. T'has fet un tatuatge? Sí, me'l vaig fer ahir. T'agrada? Que fort. Me'n vaig. Quines modes. Et vaig a punxar amb el meu anell. No, per favor, para. Socorro, ajuda'm. Deixa en pau a la xiqueta. Ai, mare.
quin dolor! M'estàs deixant sense sang, xiqueta. No, deixa'm, ja tens prou. És que tenia molta set. M'has fet mal a la costella. Deixa en pau a la xiqueta. Ai, mare. Què m'has fet? No res, t'he salvat. Gràcies. De res. Perquè no ho he fet yo. ¿Quién es? Soy la señora Pepi. ¿No te acuerdas de mí? Hola. ¿A qué te pinso? Ya puedes mamar. ¡Mamá! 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 ¡Mamá, demasiado! ¡Va a explotar! Jejejeje. ¿Estaba rico? Por supuesto. Nyam, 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 nyam. Ei. Menja un poc més verdura, que hi ha que menjar de tot. Sí. Ja menjaré després verdura. Ai, si és que l'està malcriant. Si menges més verdura, et faràs més alta. Que no et vols fer fadrina com el tio Ramon? És que el tio Ramon és massa fadrí. Te faràs tan alta que aplegaràs fins al cel. No cabràs per les portes i et faran roba a medida. Això no es va. ¿A qué has vingut? ¿Qué te trau per así, nena? A saludarte. ¿Sabes qué? Me encanten els teus risos i la teua barbilla. A tu t'agrada la seva barbilla? Ah, sí, per supost. A tot el món li agrada la teua barbilla. És preciosa, com el teu naset. No, gràcies per dir que t'agrada la meva barbilla. Te vull. Jo le vull més. Ho dubte. Qui?